Hola, mira, vull presentar-me en primer lloc, us diu, soc Emilio Felip, soc un component de la banda municipal de Castelló, durant 40 anys ja estic en ella, i volia fer una breu exposició de lo que és el meu pas per allí, no? Bueno, jo recordo que vaig començar els estudis concretament també i allí en la Ronda, on ensaiava la banda al segon pis, i el primer està el mestre Sánchez, allí, pues, donant classes en el trilet, i me recorda allò, no? Molt menut, per cert, però el que em va impressionar en aquells moments és que per allí pujar per l'escala al segon, que ensaiava la banda municipal, pues ja tots els membres dels professors de la banda, no? Està, pues, Mechó, està Paco Signes, està Alapont, està Jaime Palacios, Domènec, en fi, molta gent, no? I per mi això pues, també era pues, algo nou, no? I sentir a la banda allí dins, perquè clar, ells s'ensaien al segon i des del primer pues, se sentia tot, no? I bueno, ahir es comença un poc a tindre el gust de la música, també pues, en casa tocaves un poc la guitarra, en fi, anaves fent música, no? I a poc entre els estudis de Castelló, perquè en Castelló era impensable que n'hi hagués conservatori, no? Entonces van tindre que anar a València, pues, recorda també coincidir amb Manolo Babiloni, Morales, en fi, molta gent, no? I anàvem i veníem, fent prou viatges, i al final pues logré acabar el que puc acabar, no? De trompo de bares. I en el 83 pues, és quan m'incorporé a la banda municipal. Ja està entonces el Paco Signes de director i es comencem pues, a ensayar, a treballar d'una manera un poc intermitent, perquè va haver una temporada al principi que se'm van enviar a casa, diguem, després ho van tornar a guardar i anàvem així molt a salto de mata, no? I després ja quan tornem a incorporar-nos estem un temps i ens envien a un Almacén, allí al carrer Llucena crec que era, després també ens envien al Col·legi Menor, després anem ja a la Casa de la Cultura, que estem ja un cert temps, i definitivament així al Palau de la Festa, que és on assagem ara, no? Bueno, ja t'he dit que n'hi ha molts devenirs en la banda i moltes alternàncies i nosaltres sempre procurant per buscar una estabilitat per a la banda, no? I per als músics, clar. I en això pues, arriba l'any 2006 en el que ja per sort pues, podem assajar de matí, podem fer l'horari de matí, d'un treballador, diguem, perquè abans sí que ensaiem de 7:30 a 9:30 i sempre tenim que tindre alguna altra ocupació per tal, no? I arriba aquest moment una mica així delicat per a nivell personal, i cadascú haurà passat també, suposa, aquestes coses, de que tens que decidir per este treball anterior que tu tenies o per algo nou, que és la música, completament dedicada a ella, completament, en fi, el 100% no, de la música. Jo, pues, clar, alguns companys també han passat, i jo, però bueno, a mi el que vos comentes a nivell personal, que jo també treballava durant un temps en una altra empresa, tenia clar, també el meu sentiment, perquè he estat 25 o 30 anys en aquesta empresa treballant, lluitant per ella, en fi, i arriba un moment que tens que decidir per la música o per la teva activitat laboral. Jo, com sempre, la realitat volia estudiar música i ser músic, i per mi ser membre de la banda municipal era per mi l'objectiu, era l'insomni, no? Les persones ens movem un poc per la il·lusió de les coses i a mi me fa moltíssima il·lusió poder viure de la música, poder dedicar-me a ella. Comprenc que la música també és complicadeta, no? Té les seves coses, però és una vocació molt gran, no? És una afició que tens, un sentiment, i jo pues, vaig tindre que decidir, ja vos dic, per una cosa o altra. Per mi el que representa estar en la banda municipal pues, és una cosa que m'ompli de goig, realment. Tens que treballar, des de l'ego, tens que estar estudiant, tens que preparar-te moltes coses, perquè n'hi ha molts de concerts, molts actes populars, però és una satisfacció personal haver pogut dedicar-me a allò que m'agrada sempre, no? I res, també dir-vos que tinc una mica de pena, perquè este any va suspendre la Madalena, no sé si serà el meu últim any, però jo m'he fet una satisfacció gran poder interpretar el rotllo canya, tan emblemàtic per tots nosaltres. Jo soc de la Terreta, soc nascut així i clar, penses en els familiars que estan, que no estan, i tot el que ells sentien per quan sentien el rotllo canya, no? Per mi també és molt emocionant. I res, pues dir-vos que a tots que realment la banda municipal de Castelló té un nivell molt alt, els components són gent completament integrada i completament dedicada exclusivament a la música, són uns professionals molt bons que
diuen si és la segona, tercera, quarta, jo això no ho sé, a nivell d'Espanya no sé el nivell que té, però el so que té la banda i les interpretacions que a vegades aconseguim realment són delicioses, no? Que arriben a emocionar al públic i per mi per lo menos el que està tocant també. I res, canvieu la música, que la música és un art, la música transmetís emocions, transmetís alegries, sentiments, plors, no ho sé, i que seguiu i apoyem a la banda municipal. Molt bé, adeu.